Sí, el dia 1 d'octubre per un país que aposti pel talent, la recerca i la innovació. Sí, l'1 d'octubre en honor al meu avi, que va ser un presoner franquista. Catalunya, perquè es mereix ser un país lliure governat per la gent d'aquesta terra que tants anys ha estat oprimida. Sí, el dia 1 d'octubre per l'oportunitat de crear un país on prevalguin la llibertat, la igualtat i la justícia. Sí, el dia 1 d'octubre, per un país on l'educació i la cultura siguin una prioritat. Sí a l'1 d'octubre, per un país lliure d'un govern hereu del franquisme. Vota sí el dia 1 d'octubre per construir la universitat que volem. El pròxim 1 d'octubre votaré sí per tots els que han lluitat i seguiran lluitant per la llibertat dels pobles. Sí, el dia 1 d'octubre per un país que lluiti contra el canvi climàtic. Sí el dia 1 d'octubre, perquè ningú ens pot negar el dret a l'autodeterminació. L'1 d'octubre vota sí. Per què has de votar que sí? Doncs perquè, si fas memòria, tenim un passat, ara mateix estem visquent un present imborrable i tenim l'oportunitat de poder tenir un futur molt millor per tots i totes. Per tant, 1 d'octubre, sí! El proper 1 d'octubre votaré sí per la supervivència de la llengua i la cultura catalana. Sí, el dia 1 d'octubre per una escola plenament normalitzada en català. Sí, l'1 d'octubre per ells.